L'acte inaugural del Grec, el Festival d'Estiu de Barcelona, és aquest dissabte, però algun muntatge teatral de llarga durada s'avança, com aquesta senyoreta Júlia, que comença a fer funcions demà divendres. Fins al 29 de juliol roman en cartell aquesta senyoreta Júlia, que no és exactament la que va dibuixar Strindberg el 1888. La mirada contemporània de Patrick Marber apropa el triangle amorós a l'espectador actual, accentuant-ne la sensualitat. La protagonista segueix sent una aristòcrata ofegada en l'ambient social en què s'ha educat. Fugir endavant suposa baixar per l'escala del servei per tal de seduir el criat John, parella de Cristina, també criada. Va, brindem. Per mi. Per vostè. Per tu. Per mi. Per ell és obrir una porta a l'ascens social. La versió de Patrick Marber situa estratègicament l'acció a Londres el 1945, la vigília de la primera i històrica victòria dels laboristes britànics. Veu una manera de poder-se sortir del lloc on l'ha clavat la vida, diguem-ne. El que passa que per això és tan interessant el que fa el Marber, que és col·locar-ho en aquest moment que potser sí, perquè ell és conscient que és molt difícil, però en aquest moment les coses poden canviar. La versió supera també la suposada misogínia de Strindberg, de qui sempre s'ha dit que segurament va escriure el personatge de Júlia en un acte de venjança envers la seva dona, l'actriu que havia d'encarnar el paper protagonista. Cert o no, es tracta d'un bombó per a qualsevol intèrpret. Per una actriu fer la senyoreta Júlia és gairebé com per un actor fer el Hamlet, no? No és el primer cop, per cert, que Cristina Genevat i Julio Manrique, parella en la vida real, tenen una relació en la ficció dramàtica. Val més que